Odio el futbol modern perquè no m'agraden els horaris. Odio el futbol modern perquè els jugadors ja no juguen amb els cabells despeinats. Molt bona mesprada. Ja ho han escoltat. Carlos Roberto i Miquel Sanchis són els autors d'aquest llibre Odio el futbol moderno. un homenatge al futbol de antaño. És el contingut del test de Magazine a a foro. Així veuen la imatge. Mandela amb Gullit, que va ser jugador holandès, una figura compromesa amb la Pargell en Àfrica. És una de les moltes imatges que s'inclou en aquest llibre, «Odio, el futbol moderno», que s'obre de Carlos Roberto i Miquel Sánchez. I clar, si parlem d'aquest llibre, ho hem de fer amb els seus autors, que ja ens acompanyen. Carlos, molt bona vesprada. Hola, què tal? Bona Bu vesprada. I Miquel, benvingut al test de Magazine al Tresafor. Bona vesprada. Bueno, Gracias. eh, odio el futbol moderno. Eh, un homenatge al futbol d'antanyo. De Abans d'entrar al contingut, vosaltres, suposo que anava a dir això, però igual s'ha fet en tota la idea, que és un títol que crida l'atenció, d'això sou conscients. Sí, evidentment, la idea és que crida atenció i que la gent se l'acabi comprant, no? I què és, el, què és el que conteu? Què és el que es plantegeu en aquest llibre? Eh, bueno, això podríem dir que és un assaig modern. Nosaltres plantegem el futbol del futur basant-nos basant en la nostàlgia, en recordar d'on venim com a aficionats, el futbol de, que vam viure quan érem petits i proposem el futbol del futur, en, en definitiva. Uh -huh. Però és, és un llibre per a per a gent enamorada del futbol, eh, és per a, per a aquell que també no li agrada el futbol, no té ni idea de futbol. Quin és el, el perfil de lector? Està més pensat per als, com hem dit abans, bueno, fora de càmera, és per als friquis de, del futbol. No? Perquè, sí, perquè al final parlem de jugadors dels 80, 90, 70... Però jo crec que està contat d'una manera que, que a tot el món li pot agradar, la veritat. Perquè si li agrada l'esport, jo crec que es valoren les coses que, que, que falten en el futbol d'ara. Eh, coses que falten i realment es troben a faltar? Es troben a faltar. Futbolistes compromesos, futbolistes eh, reivindicatius... Eh. eh... la gespa natural en, el, en els camps de futbol, eh, la el, ser, fang, el cervell, fang, que a mi m'agradava molt veure un partit de futbol en, en, en fang con els jugadors que, que, el Real Madrid o el València que tenen samarreta blanca acabaven fang, en, en, brutes, de color marró, eren batalles èpiques que sí, avui dia no... Sí. Es canviaven no. la camiseta també, ara ningú se la canvia, la regalen sí. a l'aficionada de turno. Ara, ara i... parlen els jugadors amb la, amb la mà en la boca, no s'oculten de les càmeres, no són tan accessibles mm. com, a, com abans. Abans el trobaves els, els, els futbolistes en qualsevol cafeteria, per ahí, en la nòvia, passejant. I per, per no... què creieu que passa... ha canviat tant el futbol s'ha fet un negoci i els futbolistes s'han fet ara com estrelles de, del rock, no? Abans mm. no podies veure a Freddie Mercury o a Angus Young pel carrer, doncs pues ara no veus a ni Cristiano ni a Messi ni, ni a tan sols el davanter centre de los Asuna, vamos. Sí, n'hi ha, hi ha molts diners, invertim molts diners, hi ha molta màfia també, molta corrupció i en certa manera també denunciem tot això, tot el mercantilisme i la industrialització d'un futbol que, que, que era un esport Pop, molt, popular. Eh? Vamos. Mm. Clar, és que tal vegada continua sent un esport, eh, però tal vegada és el, el màrqueting, eh, la imatge, eh, la publicitat, tu ho has dit, que hi ha molts diners invertits, tal vegada això ha fet oblidar-se un poc del, del caràcter esportiu de, que un poc trobeu a faltar. Sí, evidentment, al final ha deixat de ser un esport per a ser un producte i és un poquet el que critiquem, perquè nosaltres hem crescut com a aficionats a un futbol diferent, on l'esport era el fonamental, aficionats i tal, però on era l'esport la, la, la idea fonamental. I ara és un producte de màrqueting com podria, podria ser no sé, un festival de música, sí. una pe·li, una sèrie, sí. no sé. És un producte nosaltres ens han fet uns consumidors. Uns consumidors, sí. a més de que el futbol ha sofert un, un procés de litització, s'ha fet tot molt més car, una samarreta costa molt, molts diners i a l'any següent te la van a canviar de color, de, de tot mm. I, i damunt les prendes esportives no queden tan bé, són, són un poc de garruletes sí. quan te les poses <laughs> saps? Sí sí. sí, sí. També, sí, és el tema dels preus dels productes relacionats amb el, amb el futbol Clar, eh, si algun pare mare té diversos xiquets jo crec que estan tremolant per favor que no demanen tots al mateix moment l'equip oficial eh, perquè damunt l'oficial, eh perquè volen el de la marca, el el que toca, no el de la marca blanca. Sí. Ahí també hi ha sí. un mercat que Sí, el chiquet vol la samarreta del Barça o el peluches del Barça o el monopoli del Barça que siga oficial del Barça i tota la pesca. No no vol sí. una imitació te chichinabo, que ho fas als sa abuela, que abans, jo tinc un gorro del València fet per ma abuela, en sí. la senyera, l'escut eh, i tal. És, és curiós perquè el llibre naix d'una pàgina de Facebook. Nosaltres vam començar sí. a, a denunciar-ho tot en Facebook i ens arribaven missatges de, dels seguidors i va haver un, un, crec que era de la Real Societat, un pare que ens que va contar que no li havien deixat eh, iixir, a, a fer-se la foto amb l'equip, al nen, uh -huh. perquè no portava la samarreta oficial d'aquesta temporada, portava la de la passada. Havien canviat l'espònsor i el, i el nano pues, no es va poder fer la foto amb l'equip i es va posar a plorar i tot això. Ah, la il·lusió o sigui, per un sponsor. Per un sponsor sí, que boies, que més boies. dona, porta l'escut de la Real Societat, va de blau i blanc, deixa xiquet. I, i luzca, això, per exemple, eh, aquestes denúncies, eh, denúncies, perquè eh, i això ja ens portarà a parlar dels orígens, eh, de pàgina de Facebook, que tot naix, aquest llibre que tenim ara així imprès, naix de pàgina de Facebook, Ahí sí que donava veu ressò a aquest tipus de, de, de denúncies eh, però els mitjans de comunicació no se'n fan res o mai d'aquesta cara oscura del negoci del futbol. No, perquè jo crec que formen part de, de, de tot aquest sistema. Uh mm. Mitjans de comunicació, de, des de... A part que ja, ja quasi no parlen de futbol, parlen més sí. de, de... de pareix un sálvame, però de, però del peinador que porta ahí, uno, peinado, que si este és així no, sí. sí. per la nit... Va, va haver, per exemple, un, una jornada que no hi havia futbol de primera, Y en contra de hablar pues, del fútbol de Segona, digamos, eh, estaban de un líquido a La Raya en el Cabello a Cristiano Ronaldo, si en la Dreta o en la Esquerra. Oh, y, y también, no, también, también, también no hay periodistas como Avance, eh, García o el que Tres ven a preguntar al presidente y, y a buscar la noticia. Ahora todos son amigos de los futbolistas, porque vuelven hacerse la foto en ellos, fijarla eh, en Twitter, en Facebook y, y, y no a periodismo esportivo de, de cualidad. Oh. Así que mm. ni a. tant, clar, generalitzant. Però, però mm. no és el que consumís la, la major part de la, de la gent. Mm. Clar, és que, per el que diem de la, de la, de, dels mitjans de comunicació, el tractament esportiu de... de, de pues, d'un partit, jo recordo que abans eh, quan venia un dilluns, tu veies l'informatiu, el, el típic informatiu de televisió mm. i la notícia eh, era contar-te el resultat primer i després les diferents jugades, veies els gols, eh, t'ho repetien Ara el que més interessa són les jugades i el resultat, vale. Sí, quasi que no veus els gols. Ja, com sí, ja comencen no, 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 en el, el, el lío, en la cara de Roncero. Roncero se puso así porque piensa que no es penalti. <laughs> I tu dius, però bueno, fem bueno, per un resum, del partit, no? I després sí. pues, eh, jo interpretaré si és penalti o no. Això no passava quan veies Estudio Estadio en els 80 o en els 90. En eh, les seves repeticions. Eren, eren, simplement informació i, i ja està. Si sí, ja veus els programes de futbol o d'esports, Ya comencen en titulares rollos, álvame, ¿no? hay <coughs> sí. ¿Qué está pesando Cristiano? Sí. Després de la, musiqueta sí, que va... Chan, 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 tensió, triste, no sé què, triste, triste Cristiano, tal. <laughs> tu dius, che, fica més gols, o si no, fica més gols de l'altre partit, che, al sí, final... De, de, no de, no, de... no t'enteres del, del Valladolid-Celta, no t'enteres. De, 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 les lligues estrangeres, de lo que siga, n'hi ha molt més allà de Barça-Madrid, que és una, una oh, altra cosa ja, que, que sí, la ja. lliga ofereix un producte que és Barça-Madrid i s'oblida sí. a voltes de, de la resta de clubs. És com el PP-PSOE de l'àmbit polític. Sí, eh, sí. sí, sí. No? Mateix rotllo, sí. sí. Eh, clar, tot això... me gustó contar eh, que otro tema a faltar eh, que no voy a correcte o conteo riembos eh, es reírse por no llorar o porque no también tenía ya a tan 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 que tenía un punto de vista también humorístico no porque al final no, no es tacta de llorar llorar y llorar sino desde el punto de la ironía femisa denuncia no sí. de, del... del que ens ha passat, no? no sé si... Sí, I, en aquest tanc... punt de vista s'ha plantejat el llibre. Sí, clar, tant, clar. tant, a la pàgina com a, com al llibre, el sentit de l'humor eh, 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 el tenies constant, sí. Sí, sí, i funciona molt bé, perquè al final nosaltres pues, mateixa també ens riem de, de tot això, diguem, pues, diguem, mira, de, eh, lo que ens estan contant, saps? Com si, com si foren bobos. <laughs> Però, I tal bueno. vegades, moltes vegades també, eh, vist com un espectador neutral, eh, no aficionat al futbol, eh, mm -hmm. veus eh, l'entrenament també abans quan un periodista anava a l'entrenament era per a parlar amb l'entrenador, eh, parlar de com es planteja, quines expectatives hi havia de cara al pròxim partit, i quina tàctica anava a fomentar més o menys l'entrenador. Ara no, ara t'interessa més com entra i com és en el cotxe, en quin cotxe és, en quin cotxe entra el jugador de Torc, pugui ser Cristiano Ronaldo o qui siga, eh, bueno, Cristiano Ronaldo, qui siga no, perquè sé qui interessa. Quin cotxe porta... Yeah o si va acompanyat o no va acompanyat. Sí. Si arriba pronte, arriba tard. Sí, sí, sí. sí, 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 sí. Ara, eh, I damunt, els principals clubs porten el cotxe oficial. Tots tenen el cotxe regalat d'Audi i el que tenen abans sí. no, no són els cotxes mm. que s'han comprat ells en els seus diners. Damunt, en tot el que cobren, no? tenen el seu Audi un plus. oficial, sí. un plus. I, I no el pares en la porta pels aficionats perquè, perquè no, perquè tu vas en el, les llunes tintades. i... i, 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 i després encara estan tots declaren el que volen Hacienda i tal, i encara bueno, els no. aficionats encara els venerem i els tenim ahí com a idos, sí. Eh? sí, són estrelles. Eh? eh, I tal supoc, és molt trist, per mm. el mal que estan fent, perquè vosaltres sou adults, eh, se podeu agafar en aquesta ironia, eh, mm. en aquest humor, eh? nosaltres ho entenem, però aquestes criatures de certes edats, eh, que ara tots de majors volen ser futbolista, per què? Perquè veuen el que veuen, y es una realidad que está completamente desvirtuada, no te resquebore en la realidad mm -hmm. y yo no sé sí Mikel es entrenador de chiquieta de sí, y yo Barcelona yo y mm -hmm. Patis. <laughs> bueno vech cosas y san que que dijo Lin tíos es sí no y eh, ellos eh, fixen en todo lo que fan futbolistas claro y también coses, en las cosas dolentes per supuesto, claro. mold. i a voltes pues, celebren els gols en un entrenament mateix en falta de respecte, perquè és el que fan els jugadors de primera divisió, que fan un gol i comencen a fer el tonto, <laughs> o, sí, sí es a la piscina, o em en volen enganyar a l'àrbitre, o fan, fan, els gestos, com, com igual que fan, que fa Luis Suárez, es fa Cristiano, o es fa qualsevol jugador que, mm. que, que és una miqueta en el camp, deixa de, de, té un comportament un poquet dolent. Dubtós, mm. sí. Sí, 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 els xiquets, és, És que estic pensant... I, I, i també els pares, I també els pares que estan darrere i estan criticant mm. l'entrenador perquè no fiques el meu fill, perquè ah. no fiques el meu fill, que el meu fill és el millor de l'equip. Bueno, o sea, sí, allà anava jo també al tema de, dels pares, eh, que tal vegada, si veuen que el fill apunta en certes, certes maneres en el futbol, com que mi hijo ja és es una estrella del futbol. Sí, me va sacar I de també, pobre, no? Sí, i, i també un poc tenen aquesta actitud de... de un poc de soberbia. Sí. I si tenim programes fets amb hooligans, tenim hooligans en els camps de futbol, encara que no siguen ultres com els dels 80, que nosaltres ho denunciem completament, però vamos, si estan veient pro programes de discutir i de xillar-se, els pares després també es comporten igual que el que veuen en la tele. Clar. Clar, perquè no sé si heu vist el xiringuito, jo sí. no, una, una imatge i tal, al final estan tot el, dos hores de programa discutint perquè la, base del programa és discutir. Chillar, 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 i, chillar. Chillar, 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 i això, un sàlvame de futbol i el que deia ell, els pares al final pues, estan mirant el seu fill en el camp i estan chillant-se i chillant-se. I... Clar, però ahir anirem, segurament, ese, eh, el xinguito tindrà molta, molta audiència, eh, tal vegada, però clar, això és el debat de sempre, un poc en el, en el mitjà audiovisual. Eh, s'ofereix perquè és el que la gent vol o la gent ho veu perquè és el que es posa? Hi ha programes bons, però el que passa és que els programes bons són de, de pago. No? Si tu tens Movistar i sí. tal, pues tens programes de futbol bons en anàlisis, en, en periodistes bons, en entrenadors o jugadors que, que analitzen el que és el joc i, i veus les jugades i veus els gols. Però al, al vulgo, al poble que no té Movistar, que no té aquests diners, pues, ve agrada el fútbol y mirar lo que freís la tele la clar. tele yo no sé si qué va a ser el primer si la gallina o el huevo pero bueno pero al final es Sí, és, sí eh, eso no eximis de culpa, está no, eximido. yo pensé que se habría de culturizar una miqueta més a la gent, a la gent de futbol, de fendre's altres al libreto ni un episodi només de de art dins mm -hmm. del futbol. Nosaltres veiem el futbol com, com un fenomen social i inclús artístic. Ah I, I bueno, no, no és el que estem acostumats a veure a la televisió. I, I com es veu un futbol en una visió artística? Pues, el llibre, per exemple, parlem de pintura, d'arquitectura, bueno, arquitectura, estàtues o algo cosa d'art que s'ha fet segons el futbol, poemes... Poemes, llibres, mm. música, pel·lícules, poemes documentals... El fútbol es una par social, es, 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 es cultura popular, digamos, ¿no? I, sí. i, i, y es parte de la sociedad. Y mm. se ha de tratar como un producto cultural y se ha de donar el valor que tiene y se ha de fomentar un producto bo y no tan chabacano, como sería lo que ditabas de, del chiringuitos sí, ese programa. Sí. Eh, yo hice referencia a tu Micaela a esa página de Facebook que es el Origen, eh, la zona cero de odio del odio al fútbol moderno. Eh, claro. parlem un poc de com va nàixer i com acaba tot convertint-se en això, perquè és una pàgina de Facebook que vosaltres obriu com a aficionats al futbol per a parlar del eh, que no, del eh, que no ell, suporteu. la va crear ell perquè, <laughs> bueno, perquè... Va ser dir el culpable. Sí, sí però, però des de 2002 que teníem un odi al futbol modern una mica inconscient ja en, en, en un Mundial que els arbitratges van ser totalment nefastos i que eh, que no va anar al Mundial perquè li va caure un po de Colònia al peu i, i, i no va poder anar perquè estava de baixa mentre es posava Colònia. Ah. Eh, eh, era l'època metrosexual i tal, i, i, i va afectar... A, però igual era anar... una botella de lito del Barón sí, clar, que Sí, que clar, anar, clar, però, però és, no és això que dius, jolí, no va al Mundial Porque, porque estaba posándose colonia es una mica que me lo cuente sí, que no me lo creo es igual que también un jugador del madrid que esta temporada va a estar de baixa per, per, porque es va a hacer un, un depilarse va a hacer una ferida un gran un, un gran sí un conquistado claro sí, comencemos que es jugadores ya no van a participar importantes pero posarse colonia o depilarse ahí va a comenzar una mica el odio inconsciente mm. i, i ell va crear la pàgina un sí, dia. Sí, mira, ben, a veure. La ver, pàgina de Facebook que es deia... Odio Fútbol Moderno. No? Tal qual. Sí. Va, va començar, o la vaig crear una nit que estava jugant Espanya contra Itàlia, Espanya anava de, de negre, jo venia a casa, al Vicente Calderón, i Espanya no va de negre. Espanya hauria d'anar de, sí. de, de roig. Sí, això m'ho va contar, la veritat, abans de començar esta xerradeta, estava davant del meu company sí. de Ràdio Gandia, el responsable d'esports, Miguel Ángel Rodríguez, eh, dic, comenta'm mm. algo d'estos cosa d'aquests xics i del seu treball. Em va comentar van vais a ir en el equipamiento. de negre. I això va ser la guinda que va posar. Clar, a... que Espanya i... deu anar de roig, més Itàlia va de blau. Nosaltres som molt puristes amb els colors i, sí. i ens agrada pues, que el Barça batja de blau el, el Madrid batja de blanc, que Espanya batja de roig, França batja de blau i, i Brasil batja de groc. Ah, pues si, no, no. si no hi ha de confusió de, de colors, doncs pues, pues has d'anar el teu color, no? perquè I si, si es no veu en... hi ha història darrere I... d'aquests colors, I... es portes per alguna raó. No? Se'ls veuen de negre i... Es ves de negre jo en la tele i dic, això què és, tio? Que hi ha una agonilla. Y creen en el móvil, la página de Facebook, tenemos a Mix, Andrés Miquel, que es a mí me da toda la vida, y el facha administrador, porque, porque es futbolero como yo, y digo, Carlos, ¿o ¿qué Sí si yo, no sé, tío, se va a comunicar. Y no, Reyes, y vamos a comenzar a publicar, a hacer publicación. Van a comenzar a posar fotos, fotos de, de futbolistas de antes, de, antes, y... de alineación, sabore, ¿qué se han recordado de estos tíos? ¿no? Y. i tal, i, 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 mira, i a poc a poc ens han convertit en un altaveu. Avui dia la pàgina la, la segueixen més de 104.000 persones arreu de tot el món uh -huh. i tot va començar de la manera d'una pura casualitat. Sí, sí. Clar, I de la pàgina de Facebook eh, se'n va el paper perquè hi ha un editorial que es fixa en vosaltres. Planeta, sí, tenim, no? tenim un seguidor que, que és editor de Planeta que per privat ens comenta que, que vol fer un llibre... O que, vol, vol, que, que escriu un llibre nosaltres en, en, tot això de la pàgina, perquè diu que, que ah. pot ser deixida. I vau dir que no. És ah. que, sí, <laughs> que, <sí, ríe> ja. es que la pàgina mos la correm molt, eh? sí. hem sigut molt constants i creiem que sí. quatre anys després eh, és un premi a la constància d'estar cada dia, cada dia, publicant quasi cada hora un post i, i, això, i això no una organització vols. que és uuah, sí, sí, com, sí. com ah. si fóssim una revista. És una, una responsabilitat que es vau agafar, Clar, sí, en sí, la pàgina sí, sí. En de Facebook. Va començar sí, sí, com sí. una... Així, tal, però al final mm. vas agafant seguidors, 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 la gent demana, demana i tu te'l crees una obligació no pots deixar sí, sí. la pàgina sense, sense mm. consultar ni res vamos, sí, sense sí. crear no, i suposa que ja vos queda planeta i vamos, eh, quan va començar la pàgina de Facebook tot i la responsabilitat d'agarrar-ho en sèrio en cap moment o, o en alguna quedada... Si imagineu que mos crida algú, si imagineu que això... No, no sí, que oh, sí, però... del llibre, de, de, fer algun llibre, que podien Però com a una cosa... Del... Sí, ostres, això m'agradaria fer un llibre, no? Sí que ho havíem parlat algun, no sabíem, algun cop, No sabíem però... ni com ni... ni, bon, ni clar, no, ni... no. no. Perquè... pues no vau tenir que manejar-se, vam no. buscar-lo. Perfecte. Va <laughs> una van... cosa, sí. eh, tu has estat comentant que si no sé quin jugador eh, depilant-se, es va treure un forúnculo, no sé què li va passar, eh, sí. que quasi és de sangra. Eh, busca'm Mm, alguna foto eh, pero ahora, claro eh, teniendo la imagen de Cristiano Ronaldo eh, sí. que no me esté pel en el cap sí. eh, imaginemos sí. eh, claro y avanzará será todo lo contrario la foto que me esté peltinga de total libre mira el Cristiano de la época pues ahí está <laughs> así, así está si no se Paco por ejemplo no el, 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 el ex seleccionador de España Vicente del Bosque ajá que, que en els anys 70 pues, duia este... En ese mostacho. Este mostacho que no se l'ha llevat encara. <laughs> Només que ara té més canes, però l'home pues, duia la melena al viento. I... Y... Esa era la imatge típica. En els pel·lers que hiixen des del, Clar, del... busto, sí. Del pit, de sense la, marca la, de la de camiseta. Madrid, eh? marca, uh -huh. La franja morada, perquè ara l'han sí. canviat a, a blau, per sí. qüestions de màrqueting, no s'agrada sé, el, el morat. I és un eh, poc la, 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 el estil sí, de l'època sí, sí. i els tens... Jo tinc a Paul Breiner... una sí, un poc que pegar el meu company. Que... Ell va jugar al Madrid, també, però lo, la curiositat d'aquest tio, i eh, també mm, amb, amb, amb bastant pèl, uh -huh. eh, és eh, la, camisa, la samarreta Jagermeister. Va ser la primera publicitat en el món del futbol. Beguda, però, i beguda és una beguda alcohòlica. alcohòlica. Que ara sí, sí, és impossible. Sí. claro, claro. Impensable que o sigui, que ara tot, tot ser. Tot va, tot la mercantilització i tot va, va. I ara curiós està de moda el Jagermeister. Sí, sí, curiós, el sí, chaval, sí, va, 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 va arribar pas, per Jagermeister. No sé, sí, sí, Jager sí, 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 sí. sí, va ser la primer, el primer sponsor en equip de futbol. Mm. Mm. I tal vegada, potser, ara no es pot, i el primer que busquen els futbolistes quan van, pregunten per un Jagermeister en la barra. però no poden portar la publicitat. Dies sí. tu de la publicitat d'alcohol, però ara el que denunciem nosaltres també és que porten publicitat de cases d'apostes i no ens agrada ah, que porten ahí clar. cases d'apostes perquè, perquè no, perquè tot és ludopatia i és una cosa sí. que, que, ha de ser legal, clar, per supost, però, però no fer publicitat. Igual que se va llevar la publicitat d'alcohol o, o del tabac o aquestes coses, sí, pues no el, fer publicitat d'aquestes coses. Ens han, ens han, llevat les cerveses eh, i i l'alcohol al camp de futbol i, i, i en canvi ho tenim ple d'anuncis de, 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 de cases d'apostes. Mm. bueno, veiem así, que el llibre és molt interessant, eh, a banda de la, tot el text, també les, la, la, imatge és fonamental. Eh, és un treball conjunt que heu fet en qüestió de la imatge, eh, ha estat molt complicat el triar entre totes les imatges? Vosotros va, van a proposarles y que volvíen y va a ser el los que es que les va a comprar. Ah, a claro. A sí. y tal. Volíem, así podían ficar a Brainerd y a Keegan. ¿tac? Sí, no saltes con el texto, pues además ahí al costal, entre paréntesis. Foto de Keegan con Paul Brainerd. Este, o... Esta es la foto que estás sí, comentando. Sí, ¿no? sí. sí. Parecen es así, <laughs> peluchos. Ah, son peluchos, total. <laughs> pero sí, es la época, es la moda de la sí, época. Sí. Pero, pero sí, es que está muy guapa la foto. Tal claro. cual. Bueno, supongo que. Eh, les satisfaccions que vos dona este llibre no haurà fet més que començar. Eh, mm -hmm. Suposa que vos quedarà molt per dintre. és un poc el plantejament, eh, hi ha coses que es veuen. Eh, si se, se tenen idea, veus, mm, això jo crec que donarà prou, prou de si. Sí. Eh, mm -hmm. Per el títol, eh, per el plantejament, per, per un poc la imatge que té, que té el llibre, i un poc aquesta ironia eh, que moltes vegades s'agraeix a l'hora sí. de fer una crítica, perquè tal vegada eh, és la millor manera, la millor estil de fer arribar un missatge, de fer arribar una, una crítica i és el que heu fet en Odio el futbol moderno, però això és, teniu clar que no tornarà, veritat, mai, aquesta època no tornarà. Però bé, eh, nosaltres pensem en el futbol del futur, no? No serà igual en aquests pèls, però, però... però... Però, però bueno, ojalà, serà però diferent. sí. Almenys no, no? no serà com <laughs> ja és ara, no? serà com és ara, Exactament. Perfecte. No? Eh, Carlos Roberto, Miquel Sánchez, eh, moltes gràcies, eh, per comentar a nosaltres aquest eh, homenatge a futbol d'anys enrere. Odio el futbol moderno. Parlem. Gràcies gràcies. gràcies, gràcies. Ja ho sabem. Odio el futbol moderno. Un, eh, un llibre mmm, que, com diu, si odies el futbol moderno tanto com nosotros, vas a disfrutar d'aquest llibre. I si tenien dubtes, jo ho puc comprovar en els seus autors, Carlos Roberto i Miquel Sánchez. Volíem parlar avui d'aquest de, de odi al futbol modern i quins són els motius? Ja ho sabem i és el que preteníem en aquest test de magazine avui a TeleSafor. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i ens acomiadem fins al pròxim programa.